El presidenciable d'Esquerra Republicana Joan Puigcercós arribava puntual dissabte a 2:45 del migdia al Casino de Vilafranca. Abans de començar el dinar míting, el candidat republicà va conversar amb diversos militants i simpatitzants d'arreu de la comarca, entre ells el diputat gelidenc Miquel Carrillo. Puigcercós es compromet a defensar, diu de manera clara i contundent, la vegueria Penedès, a diferència dels que anuncien que no tiraran endavant la llei de vegueries, en al·lusió a CiU, tot i que haguessin criticat que inicialment no hi fos el Penedès, assegura que els republicans creuen amb les vegueries i amb el Penedès històric i que aquesta serà precisament la primera de les mesures que faran per a la nostra comarca si continuen governant la propera legislatura. A més, avança, faran un esforç molt important perquè el sector vitivinícola pugui tirar endavant. Això vol dir qualificar la marca, buscar nous mercats, establir venda directa en millors condicions i sobretot evitar la competència deslleial, que en aquests moments vi d'altres zones està inundant i alguns cops fins i tot passa com a denominació d'origen de marques catalanes. I la tercera cosa que farem un esforç molt important per millorar totes les infraestructures, sobretot tot el desenvolupament ferroviari. A més d'això, continuarem treballant amb les polítiques socials. No m'agrada oblidar-me mai de dir que des del 2004 hem fet 12 places d'escola bressol cada dia. Aquest és el millor favor que podem fer a moltes famílies i, sobretot, ajudar a que l'administració sigui molt més simple per beneficiar tant a la pagesia com a l'emprenedoria. Puigcercós sosté que s'autoanomenen gent valenta en l'eslògan de campanya perquè, si bé reconeix que s'han pogut equivocar, ningú els pot negar que les seves decisions han estat, afegeix, al servei de Catalunya. Toca defensar un referèndum per la independència. Després del Tribunal Constitucional, aquest país ha de prendre una decisió. Sabem que hi ha molta gent que tenen por, que els hi fa basarda que aquest país faci un pas endavant. Però Esquerra Republicana por no en tenim. Som valents, som realistes, perquè sabem que això no serà per demà passat, no serà pel mes de gener, però sí que tenim molt clar que Catalunya cada cop s'acosta més a la independència. Avui som més a prop que demà, però encara ens cal treballar, tenir una actitud clara, realista, però sobretot valenta. Al final, el casino es va quedar petit per encabir els centenars de militants i simpatitzants d'Esquerra vinguts d'arreu del Penedès. Al dinar míting el presidia una enorme estelada independentista.